Avui veurem els salts a la corda, concretament els salts a la corda doble, com aprendre a realitzar-los. Per això veurem diferents tips. El primer és tindre en compte el llarg de la corda. Aproximadament i el gust ha d'arribar-nos pel centre del pit. El segon tip és que els nostres braços estiguen estirats i amb les mans mirant cap a fora. Les cames, superimportant, no portar els talons cap arrere ni les puntes dels peus cap avant. El que farem serà fer salts xicotets i verticals. Ho practicarem amb corda. I tindrem en compte el cabell per dins de la samarreta. Ara, sense corda, farem salts verticals i grans intentant fer 2 palmades contra el nostre cos just en l'aire. Després farem el mateix, però simulant que portem la corda. El quart tip és practicar diferents salts per augmentar la nostra destresa i coordinació. L'últim tip és realitzar un únic salt doble combinat amb salts simples. Este serà el primer pas per aconseguir realitzar salts dobles. Realitza salts simples i quan et vegis preparat, afig un salt doble. Així fins que siguis capaç d'afegir diversos dobles fins que aconseguisques que tots els dobles siguin consecutius. Ja tenim els salts dobles a la corda, en els que necessitaràs molta destresa, coordinació i moltíssim cardio. Aquesta és la manera d'arreplegar la corda. Cercles grans.